catalana, com podeu veure, està mobilitzant moltes energies d'entitats, de societat civil i de persones de la ciutat que també han volgut vincular-s'hi d'una forma o d'una altra, i en aquest cas posant formes i quasi en la majoria de les ocasions sabors també en aquesta capitalitat cultural. Aquí doncs tenim un exemple d'aquesta implicació i d'aquest compromís de moltíssimes entitats, empreses, institucions que veuen en la cultura un valor que fomenta la cohesió social i la identitat local. Perquè fer bandera d'aquesta identitat local també és una manera de cohesionar la societat. Aquelles coses que ens identifiquen com a ciutat i ens representen tant a dins com a fora de Reus ens ajuden a establir lligams i també a afavorir la convivència. El ric patrimoni i la tradició agroalimentària de la nostra ciutat es fa avui present també com una forma i una expressió de la nostra cultura. I com podem comprovar, alguns agents d'aquest ric sector local han volgut fer doncs, la seva aportació generant productes amb el valor afegit de la capital de la cultura catalana. I llavors, per acabar de culminar, perquè la gent ho pogués tindre a tothom, hem creat unes piruletes amb l'anagrama del Reus, capital de la cultura catalana, i llavors el que hem fet ha sigut aquest projecte. Això és un tema que el podem trobar tant a la nostra pastisseria com a l'Ou de Pasqua, ara aquests dies per la Mona i per fer la celebració els tindrem allí. Molt bé, doncs per mi me sembla que està tot dit. Moltes gràcies. No arribarem massa lluny. No. El que sí que, bueno, puc dir que estem molt contents, des de Barmospiro estem molt contents de poder participar com a mecenes de la capital i com amb un producte com és aquest que tan típic nostre, no? I no, res, evidentment marida superbé tant amb la coca com amb la xocolata, combinem amb una mica de vi, o sigui que tot perfecte. Molt bé, gràcies. Un dolç, no? I vam voler integrar una miqueta la història amb el que és l'actualitat i amb el territori sobretot, perquè pensem que els forners formen part del territori i Reus en aquests moments no només és la capital de la cultura catalana, sinó que és la capital d'aquest territori que ens envolta. Reus no seria res sense el Priorat, sense tot el que tenim al voltant. I que d'alguna manera hem anat a buscar, hem fet la base de la coca de Sant Sebastià. La coca de Sant Sebastià, ara s'ha recuperat aquesta festa que abans que Sant Pere era Sant Sebastià, la festa d'hivern. I nosaltres, com que tenim arrels prioratines també, doncs, i Gratallops, Sant Sebastià era la festa major, és la festa major, hem volgut fer la coca de Sant Sebastià, però, què diem, integrant-la. I per integrar-la al territori encara més, doncs hi hem posat l'avellana en el territori, hi hem posat l'oli de la D.O.P. Siurana, oli extra, i aleshores perquè és festiu, perquè compagina molt bé i tot, doncs també porta vermut. Vermut de Reus. Per saber, vaig preparar, vaig campar. No, però és cert. Vull dir, és una coca que no és com per menjar cada dia, és una coca de festa. I per això et deia el del vermut, i abans hem dit del maridatge, igual que la xocolata. És festa, la capitalitat de la cultura catalana penso que ha de ser una miqueta això, festa, no una cosa de rutina, no? És una cosa molt especial que passa una vegada cada quan passi i, bueno, aquí està. El més fàcil és que la tasteu, vull dir que ara us la cruspiu i avall. No us puc dir res més. És un orgull per nosaltres, no? Som de Reus, sempre fent pàtria i ara entre que el pa de paella és català i una cosa o altra, escolta tu. I ens fa il·lusió fer-ho. Se repartissin d'alguna manera. Doncs molt bé.